Gràcies per connectar-te des de la redacció, que avui és un dia molt complicat, però això, per què creus que estem parlant d'un acord de pau? Sí, jo en l'editorial que avui hem publicat extraordinàriament ja a mitja vesprada, el que dic és que m'ha sorprès molt la redacció de l'acord polític, d'aquesta part que coneguem, de l'acord polític, no coneguem encara l'amnistia, i no sabem tots els detalls del mecanisme de verificació internacional, que segurament és el que té la clau. I m'ha sorprès molt, constatant tot això que estaven comentant tant en Josep com l'Albano, és a dir, que aquí no n'hi ha cap garantia de compliment, que no s'ha cobrat per avançat, que, en fi, totes aquestes coses que es van dir en el seu moment no s'han complert i que, per tant, això és inquietant. Però un poc des de la meva experiència, si m'ho permeteu, més com a periodista internacional, i havent vist processos com aquests, immediatament m'ha vingut al cap, per la forma, per la tècnica de redacció i per la tècnica de resolució del conflicte que s'hi planteja, que més que un acord de legislatura o un acord d'investidura, que evidentment ho són, perquè Pedro Sánchez ja cobra, ja és investit, ja veurem si acaba la legislatura, però ja és investit. Evidentment això ho és, però sobretot a mi m'ha vingut al cap que això és més, que va més en l'estil dels acords de pau i de resolució de conflictes, com podria ser Colòmbia, com podria ser Irlanda, com podrien ser altres, òbviament salvant totes les distàncies, però sobretot per la tècnica de resolució. Per exemple, seria ridícul que en una investidura normal, ara hauran d'investir un nou president a Portugal, per exemple, seria ridícul que un partit firmaren un pacte en el que un digués jo vull el referèndum d'autodeterminació i l'altre digués jo vull l'Estatut de Pasqual Maragall. No té cap sentit això en un acord d'investidura, és ridícul, no? En un procés de pau no, perquè en un procés de pau precisament s'inverteix a la forma de negociació i es parteix de la diferència. És a dir, cada un diu la seva situació i aleshores no són els partits que negocien entre ells i que diuen doncs farem això o farem allò, sinó que és el mecanisme de verificació el que treballa quin és el següent pas. És a dir, si això s'acosta, si el mecanisme de verificació, que encara no sabem quin és, però del qual sí que sabem dues coses importants, que és internacional i que els noms ja han estat pactats. Veurem si es diuen o no. La majoria de mecanismes de verificació són molt discrets, però sabem que n'hi ha un mecanisme de verificació acceptat pel PSOE, que és internacional i que els noms estan pactats. La tècnica, si això entra en els paràmetres d'un procés de pau, més que no d'un procés de legislatura, la tècnica és aquesta. És a dir, jo dic que jo vull el referèndum d'autodeterminació, tu dius que tu vols l'Estatut de Pasqual Maragall, i és feina del mecanisme de verificació anar avançant, anar desbrossant el camí per trobar una solució al problema. Que el problema sí que es defineix, i el problema està claríssimament definit en l'acord, perquè el PSOE compra la narrativa independentista i això no es pot menystenir tampoc. Hi ha un problema nacional que ve de la nova planta i que ve, per tant, de la dissolució de les institucions sobiranes i independents catalanes i que es concreta els últims anys a partir del rebuig per part del Constitucional a l'Estatut en una situació que el PSOE reconeix que 6 anys després, 6 anys després de què? De proclamar la independència, hi ha un conflicte polític, no està resolt i s'ha de resoldre només per les vies polítiques. Ara, per això jo dic, alerta, que segurament estem davant d'una cosa diferent a la que pensem que estem. Ara, no tenim cap garantia. No tenim cap garantia que el PSOE complirà perquè no ha complit mai. En aquesta ocasió, el president Puigdemont ha dit la garantia és que nosaltres no els votarem els pròxims pressupostos. Bé, ja ho veurem si això és així. I sí que és veritat que n'hi ha una garantia que seria que realment aquest mecanisme internacional de verificació fos un mecanisme realment poderós. És a dir, que tingués autoritat, perquè aquesta és la clau dels processos de pau. La clau d'un procés de pau és que les dues parts concedeixen autoritat a un tercer per desbrossar el camí i per indicar com s'ha de resoldre el problema que les dues parts han acordat que existeix. Les dues parts han acordat que existeix el problema, que el problema és que 6 anys després de la proclamació d'independència
continua havent un conflicte polític que no pot ser resolt si no és per la via política, i han accedit a aquest mecanisme internacional. El PSOE respectarà l'autoritat d'aquest mecanisme internacional? Tinc molts dubtes, sincerament. També dependrà, i amb això crec que ja he dit massa coses, de la tensió i tot el que pugui passar a Espanya, perquè, evidentment, una lectura que tots fem és que això estabilitza Espanya, però mirant les imatges que ens arriben de Madrid i tot el que està passant, tampoc tinc clar jo que això precisament estigui estabilitzant Espanya. Una última pregunta, Vicent.